Juntament amb altres estats membres de la Unió Europea, Espanya ja pot començar a signar acords de subvenció i de préstec amb la Comissió Europea. L'objectiu, canalitzar l'anticipació de fins al 13% dels més de 9.000 milions d'euros que rebrà de la Unió Europea en un termini de 2 mesos i que permetrà iniciar la implementació del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència. La resta de càrrecs es faran en base a una avaluació positiva de l'execució dels plans nacionals valorant l'assoliment dels objectius marcats. El pla Next Generation EU és l'instrument de més gran estímul econòmic dels darrers temps finançat per la Unió Europea. Els seus dos instruments principals, el Mecanisme de Recuperació i Resiliència i el REACT-EU, posen a disposició dels Estats membres 800.000 milions d'euros. D'aquests, Espanya rebrà fins a 140.000 milions en transferències i crèdits durant el període comprès entre el 2021 i el 2026, que se sumaran a la resta de fons previstos en el marc financer plurianual. Pel que fa a Catalunya, es preveu l'assignació de 3.066 milions d'euros per a 2021.